Soc Daniel Duran i llegiré el Salm 96. Canteu a Javé un càntic nou. Canteu a Javé tota la terra. Canteu a Javé, beneïu el seu nom. Proclameu de dia en dia la seva salvació. Conteu la seva glòria entre les nacions i els seus fets prodigiosos entre tots els pobles. Perquè Javé és gran i digne de tota lloança. Ha de ser temut per damunt de tots els déus. Perquè tots els déus dels pobles són ídols. Però Javé va fer els cels. L'esplendor i la majestat són davant d'ell. La força i la bellesa són el seu santuari. Tributeu a Javé, famílies dels pobles. Tributeu a Javé, glòria i força. Tributeu a Javé, la glòria del seu nom. Porteu un present i entreu als seus atris. Adoreu Javé en l'esplendor de la seva santedat. Tremoleu davant d'ell, tota la terra. Digueu entre les nacions, Javé regna. Sí, el món està fermament establert. No serà mogut. Ell governa els pobles imparcialment. Que els cels s'alegrin i la terra exulti. Que el mar rugeixi i la seva plenitud. Que el camp exulti i tot hi ha en ell. Llavors tots els arbres del bosc ho celebraran en la presència de Javé, perquè ell ve a jutjar la terra. Ell jutjarà el món amb justícia i els pobles amb la seva veritat.